Les falles de Cullera han sigut les protagonistes de la programació de Cullera TV dels últims dies. Des de la nostra web hem fet cobertura de tots els actes principals de les festes falleres amb reportatges i notícies sobre la plantà, la nit del Baes, el lliurament de premis, l'ofrena o la crema, entre d'altres. Alguns d'estos actes, com els premis i l'ofrena, s'han gravat íntegres i estan disponibles a Cullera TV, encara que no es puguen emetre en directe ja que l'Ajuntament no posa les facilitats per poder-ho fer. A més, i des de principis de març, han anat passant per l'espai d'entrevistes de Tu a Tu, presidents i falleres majors de totes les comissions i la Junta Local Fallera. També hem donat cobertura, abans dels dies de Festa Grossa, a actes com la Gala Fallera, la inauguració de l'exposició del Ninot o les danses al carrer.